La màquina de bombardejar. Ai, no està. Ai, per què has fet això? Vinga, anem. A on? Anem a la llibreria de còmics. A la llibreria de còmics? No te'n recordaves que avui són en Rocco Rocco? De veres, m'ho havia oblidat. Hola, què esteu llegint? Ai, són en Rocco Rocco. Deixa'm llegir-lo a mi també. No, senyor, fiqueu-vos a la cua. Si tens tantes ganes de veure'l, compra-te'l. Ostres, que agarrats que sou. M'és absolutament igual si no voleu deixar-me'l. Vosaltres sí que sou agarrats, està clar? Vosaltres, a on aneu tan escapats? Que en teniu por, Hola, Suneo, bon dia, com va? Clar que no et tenim por, veritat? No. Està bé, està bé. I ara vull que em deixeu eixe còmic. Què? Este còmic? Li hem promès a Gegant que li'l deixaríem. Vol dir això que... vos negueu a fer el que vos mane? Clar que no. Tin. Borinots, hauríeu d'haver-me'l deixat des d'un principi. Però és que Gegant... Què li passa a Gegant, A mi no em fa gens de por, eixe babau. Què fem ara? Anirem a parlar amb Gegant i li direm la veritat. Ai! Això ha dit Suneo? Sí, ha dit que no li fas gens de por. Ai! Ara bona ell! Ei, heu vist Suneo per ací? Jo tampoc. Ai, què li haurà passat? Novita, anem, vinga. Espera, que encara no l'acaba de llegir. Deixa ese còmic on estava! Esos dos xiquets només venen a comprar 2 voltes a l'any. Suneo, ara sabràs qui sóc jo. No pense tindre compassió de tu. Només això? Ai, què has dit? Dic que si només has vingut per dir-me això. Tu creus, Gegant, que està bé que em parles amb eixe to? No, per favor! Foc! Què està passant ací, Novita? No ho sé. Que estrany. Sí, és molt estrany. Em pregunta per què Suneo fa uns dies que no para de fanfarronejar. Si algú li fa la contra, dispara eixa bomba. D'on creus que l'haurà treta, Jo... Serà millor que fas els deures. Un moment, per casualitat tu no sabràs res de tot això, veritat? Jo, a quin sant? Jo no sé res. Series capaç de jurar-ho? Si em dius una mentida no et perdonaré. Ai, Doraemon! La veritat és que fa 3 dies Gegant estava fent-li la punyeta a Suneo i... Això et passa per no fer-me cas, Suneo, no plogues més, vinga, home. És que em fa tanta ràbia, sempre m'està pegant. Comprenc molt bé com et sents. No podries deixar-me algun artilugi de Doraemon per evitar que Gegant em pegue? Et donaré tot el que vulguis. I clar, jo em vaig negar rotundament, però quan vaig tornar a la meva habitació... Vaig trobar un catàleg i un sobre per a fer un encàrrec als magasins del futur. Ja sé, ajudaré Suneo. Què? De manera que sense el meu permís? I vas comprar la màquina de bombardejar. Ai, la màquina de bombardejar! Ai! Novita! Tu no saps que aquesta màquina de bombardejar és
col·locar-la en qualsevol lloc propet i el seu amo dispararà a qui vulga i quan vulga. Els que han sigut triats com a objectiu no poden fer res per escapar als bombardejos. Com és possible? Com és possible, Nobita? Si no ens la torna prompte podria ser catastròfic. Suneo! Hola, Nobita, què vols? Vull que em tornes la màquina de bombardejar i et tornaré els diners que em vas donar. No, senyor, jo l'he comprada i ara és meua. Per favor, Suneo, no volem que ningú més resulte ferit per culpa de la màquina de bombardejar, Ai! Si continueu dient fabades, vos dispararé! Ja veurem com eixim d'est embolic. Què fem ara? Res, perquè l'única persona que pot parar la màquina de bombardejar és la persona que l'ha comprada. No tenim més remei que destruir-la. I com ho farem? Amb este satèl·lit espia buscarem el lloc on l'ha amagada. Foc! Vinga, ara mirem pel monitor. És molt estrany. No està en la teulada de sa casa. Continuarem buscant. I així tampoc està. Així tampoc està. On l'haurà amagada, Nobita? Ai, mira, és Suneo. Què et pareix el vigilem? Bona idea, sí. A veure si hi ha algú per ací. T'he vist les bragues, les dos blanques. Suneo, eres un descarat! Tens alguna queixa de mi? No. Això de no tindre-li por a res és realment fantàstic. Espera, si em mossegues et dispararé. Ai, vol disparar-li al gos. Molt bé, ara traurem en el monitor un pla de tota la ciutat. Oh! Es veu una llum en la muntanyeta de darrere de l'escola. A l'altre tornes, gos pollós. Sí, deu ser la màquina de bombardejar. Anem. Espera, posa't a som. Ai, que bonic! Comanda destructor de la màquina de bombardejar! Allí està. Molt bé. Granades de mà! Preparat? Ara atac! Fugim d'ací! Ai, per quin poquet, Ai, du incorporat un radar i ataca qualsevol persona que s'acoste. Ai, el canó està canviant de direcció! Vaja, Suneo deu estar disparant-li a algú. Vinga, Nobita, no podem perdre més temps. Anem allà. Com ens acostarem a la màquina sense que el radar ens capte? Ja sé. El mocador per fer-se invisible. Ens posarem a so i pujarem per la banda del barranc. Doraemon, ¿tú crees que sí podrem enganyar el radar? Calla, Nobita, per favor. Ai, mare meua, quin bac. És inútil, no ens deixa acostar-nos. Sí, tens raó. Ja sé. Que bé, que
content que estic! Puc fer el que em dóna la gana sense para que ningú em diga res. És fantàstic! Suneo! La corda de l'intercanvi! Jo estic allí! I ara mira tu, Suneo! Què passa, sí? Vos heu intercanviat els cossos. Què, Novita? No, per favor, jo no vull ser Novita. I si jo sóc Novita, això vol dir que tu eres... Sí, senyor. Ara jo sóc l'amo de la màquina de bombardejar que has deixat en la muntanyeta. Què et pareix, Neo? Això no pot ser. Ah, no? Si vols ho comprovem. És mentida. Auxili! Foc! He sigut molt roïn, per favor, perdoneu-me. Foc! Què, en vols més, Neo? Vols que tornem la màquina de bombardejar als magatzems del futur? Sí, per favor, per favor. Molt bé, en aquest cas, ara mateix vos torni al vostre estat original, Què? Tan pronte? Espera, vull jugar un poquet més. Foc! Ai! Ai, Novita, ja n'hi ha prou, d'acord? Està bé, d'acord. Vinga, agarreu la corda. Oh, ai! No puc tornar a casa amb esta pinta. Doraemon, fes alguna cosa, per favor. Hauràs de conformar-te, Novita. Si ho mires bé, la culpa ha sigut només teua. Això no val, Doraemon! I